en què es prioritza el foment i l'educació de valors integradors i inclusius, concretats encertadament en el seu projecte educatiu. També per la recerca contínua de la qualitat, la participació en diversos programes pedagògics europeus i el compromís amb la llengua i la cultura catalanes, vehiculat a través de la dinamització de la biblioteca escolar, dels treballs de l'alumnat, la participació en concursos literaris i l'elaboració de la revista del centre. Recolliran el premi Lluís Montells, director, Nedi Bosch, cap d'estudis, i Pilar Filispí, cap d'estudis